minuts i ens plantem a la una en punt del migdia, recta final, aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu d'avui dimecres. Però abans de marxar volem parlar amb la Imma Martí del Centre Mèdic i Estètic. Imma Martí, molt bon dia, Imma, què tal? Bon dia, molt bé. Com estàs? Bé. Morena, com sempre, no esperava menys, eh? Mira, encara dura. La Imma, que sempre quan acaba l'estiu té aquell color envejable. Sí. I un any més, doncs, ens acompanya, una temporada més. Ja no sé quantes fa, moltíssimes. Moltíssimes, moltes, no ho sé quantes. Un dia ho comptarem. Sí, l'altre dia li comentava una col·laboradora també. Hauríem de comptar o de buscar aquell primer programa que vam fer. Uf, ens donarem un ensurt de veure els anys que han passat. Sí. Perquè sempre pensem que en fa 4. I no. No. Sempre fa més. I tant. Imma, avui volem parlar de tractaments pel rostre. Sí. Tractaments facials, despigmentants. Exacte. A veure, anem a explicar això. Perquè nosaltres tenim un pigment a la cara, que quan prenem el sol, aquell pigment va augmentant el color. I ara m'estàs dient que el que hem de fer és despigmentar. Sí. A veure, explica. Sí, a veure, un cop hem agafat el bronzejat, doncs, bueno, ens durarà el que dura a partir de que deixes prendre el sol en 15 o 20 dies, baixa la intensitat, però sempre queda un efecte residual, sobretot si ja teníem taques abans de prendre el sol, que són les taques típiques que surten per sistema hormonal i que fabriquem durant el pas dels anys. Llavors és que aquestes taques no quedin tan rovellades, val? Que vagin perdent una mica d'intensitat per aclarir-les el màxim possible. Si no, el pas del temps i dels anys i de l'exposició al sol farà que cada cop siguin més potents, no? I intentar rebaixar-les per rejuvenir la pell. O sigui, una pell, quan està tota equilibrada de color, es veu més jove. I, bueno, i seria aquest el propòsit, no? De rebaixar color, acumulat en certes zones. Perquè el que és el bronzejat normal, aquest marxa sol, val? I com es pot rebaixar aquest color que deies? Bueno, tenim diversos sistemes a l'abast per poder utilitzar. Podríem, per exemple, com a molt contundent i que funciona molt bé i molt ràpid, seria el làser despigmentant. N'hi han de diversos tipus. Llavors, bueno, l'IPL, que és la llum pulsada, és el més comú. Aquest es fa un tractament al mes i al cap d'un mes i mig es repeteix i queda la pell, francament, superneta. Si a partir d'aquí encara ha quedat alguna taca que no ha acabat de marxar, llavors aquell el podríem treballar amb un làser, que es diu làser blau, que és un làser de puntero, que només treballem, només la taca. L'IPL, o el làser de llum pulsada, treballa tota la cara de cop. Els dos són molt, molt importants i funcionen molt bé, però mirant cada pell la necessitat que té i com fer-ho, doncs, aquest seria una possibilitat. Deies que era un tractament contundent, en quin sentit? Sí, contundent perquè no necessita repetició de setmanes, sinó que, bueno, contundent perquè un làser té una potència important entre les primeres capes de pell i fins a on hi ha la producció de melanina i actua molt bé. Contundent perquè és molt ràpid, val? No perquè faci mal o perquè cremi molt o perquè surtis destrossat del tractament, sinó perquè és molt eficaç. Molt bé. I després, si no hi ha possibilitat de fer làser o la persona no és el que busca o bé, que hi ha una reticència per alguna cosa, hi ha els tractaments despigmentants amb producte químic, val? Cosmètica, però que porta, doncs, ja un tipus d'àcids que van fent la feina més a poc necessitarien 4 sessions mensuals per anar aclarint i despigmentant. No arribem al resultat d'un làser, però també queda la pell molt bé. I sempre al final, si ens falta el suport, doncs això, tindríem el làser com per acabar-ho d'aclarir del tot. Val? I amb això, doncs, aconseguim rejuvenir pell i deixar-la d'una tonalitat uniforme. Quan parles de rejuvenir la pell, parlem només de la tonalitat o parlem Parlem també de teixits, perquè no deixa de ser que tot el que es fa amb una agressió, encara que sigui controlada, pues anem eliminant capes de pell, anem eliminant pigment i la pell automàticament es defensa fabricant més teixit nou, amb la qual cosa el rejuvenim.
per efecte d'atac, no? O sigui, incidim sobre la capa còrnea i la segona capa de pell, el teu organisme començarà a regenerar pell nova, pell més sana. I això és així, evidentment rejuvenim, perquè hi ha una petita agressió en principi. I el rejuveniment de la pell és a partir de determinada edat o hi ha persones que són relativament joves que ja tenen o podrien tenir una pell envellida? Bueno, en condicions normals, un tractament d'aquests, d'antienvelliment, el començaríem a fer a partir dels 40 anys, val? Que ja comença a haver-hi un dèficit de certs ingredients que ja els fabricam amb la mateixa rapidesa. Una pell molt jove no necessitarà aquest tractament despigmentant perquè no ve tacada. Té que ser un cas molt extrem o una cosa molt estranya, però en condicions normals és a partir dels 40, 45, 50 anys que comença a haver-hi hiperpigmentació, val? Que és el que a vegades hem parlat, que se li dona la culpa al sol i no és el sol el productor d'aquella taca, sinó el fetge, el pàncreas, els ovaris, amb la seva segregació hormonal, fabriquen una sèrie de substàncies que arriben al final a la pell i donen l'aspecte més envellit, perquè forma part del procés de deterioro o d'envelliment de la pell. El que fa el sol, entenc, és donar-li visibilitat. Exacte. Si tu la taca la tindràs igual, si és per envelliment i per qüestió hormonal, la tindràs igual, d'una tonalitat. El sol el que farà és incrementar-la o engruixir-la una mica, perquè lògicament provocarà que la melanina s'activi. Per això a vegades diu, el sol per les taques no va bé. No, no hi va, perquè les farà augmentar de color. Temporalment, després les podem rebaixar o encara que no facin res més, perdran intensitat. Però bé, si les deixem allà, als 70 anys podem tenir taques molt lletges a la pell, antiestètiques més que res, i és el que s'intenta evitar, perquè això posa molts anys. Aquest envelliment es produeix en dones, claríssimament, però entenc que també en homes, no? Sí, en homes també, el que passa que van més lents i els hi surt més tard. Però que, per exemple, a 75-80 anys hi ha senyors amb la pell també amb taques molt importants, val? I també, perquè també tenen un deterioro igual d'hormonal i del pas dels anys. I el tractament seria... Seria el mateix, seria el mateix. I si les taques ja són molt contundents i molt evidents, llavors ja passem a dermatologia, perquè les cremades que els hi faran amb el làser serà un làser molt més potent que el que es fa servir amb estètica. Però ja parlem de 80 anys, no? Que ja... Si no s'han fet mai res, arriba un punt que és més radical el tractament. En canvi, si tu a partir d'això, d'uns 45 anys, vas aclarint la pell i eliminant aquestes taques, aquest procés no serà mai tan lleig, no arribarem tan enllà. Ho tindrem controlat. Darrerament veiem als anuncis moltes cremes que prometen acabar amb el 80% de les taques de la cara, perquè suposo que cap s'atreveix a dir que les eliminaran un 100%. No, però només en cremes no es pot aconseguir. Ara, si et fas un tractament, tant si és amb acabina, amb àcids, amb preparats, i després tens l'ajuda de que les cremes de cada dia, a partir d'aquell tractament, siguin despigmentants, aconseguiràs que duri molt més el resultat. Perquè és una dosi petita cada dia d'aquell producte, però si fos tan senzill com amb una crema no tindríem aquestes aparatologies, no existirien. Posaríem la crema i ja està. I és complicat. I una crema que despigmenti tant ha de cremar molt. Llavors també ha de ser mèdica, també ha de ser formulada específicament per tu i posada únicament sobre la taca, cosa que també costa, però ja és un producte medicamentós. La crema cosmètica que es ven a tot arreu no té aquest poder despigmentant per taques concretes. Aclarirà una mica la pell? Sí, en general, però la taca no te la traurà. S'ha d'anar al foco, a buscar el problema. I m'entenc que al centre teniu tota aquesta aparatologia? Sí, la tenim. Tenim des del que és cosmètica aclaridora, tractaments amb àcids, els alfa-hidroxiàcids, i tractaments amb làser, de diferents tipus per diferents problemàtiques. Molt bé.
Doncs, si ens recordes on ens hem d'adreçar... Pues, si bueno, a Torres i Bages, número 5, el telèfon és el 93 632 5047 i allà estem al vostre servei i disposició per aclarir qualsevol dubte o aconsellar-vos. O la pell. Per aclarir la pell. Doncs, Imma Martí, moltíssimes gràcies, com sempre. Molt bé. Fins aviat. Adéu.